Quadern de bitàcola. Benvinguts a un nou episodi de Quadern de Bitàcola, el vostre podcast de tecnologia en català. Avui, al capítol 55, parlem de poder, de control i de les eines que fem servir cada dia. Penseu un moment, quantes vegades heu mirat el mòbil avui? Qui té realment les claus de la vostra vida digital? Però abans, per parlar-ne, permeteu-me que us saludi a l'equip de Quadern de Bitàcola. Sergi Fries, què tal? Molt bé. Molt bé, així m'agrada, perquè en l'últim capítol no estaves molt bé, vas dir... No, tenia una amiga... Ja fa dies d'això, ja fa Una dies. amiga així, incrustada al darrere de la meva esquena, que es diu lumbalgia. David Martí, com estàs? Bé, home, tan bé com en Sergi, o més. Toma. Esteve Ferrés, què tal? Bé. Xavi Senyer. Més bé que tots. Més bé que tots? Jo més. Jo més bé que tu. I Eva Olivares, qui us parla, i avui tornem a estar a l'hort i tornem a tenir públic, un aplaudiment al nostre públic, no? Deia que vivim connectats a aplicacions, a sistemes tancats que decideixen per nosaltres, però hi ha una alternativa. L'open source o codi obert, una filosofia basada en compartir la tecnologia de forma lliure i transparent, on les comunitats cooperen en lloc de competir. Català antic. Llorc, sí. En lloc de competir. Com ho veieu, això? És viable? Bo. Jo cada dia no tinc res que no sigui open source. Res? No tens res que no sigui open source? En el meu ordinador... Has dit que tenies Copilot. Bueno, no, bueno. perquè és corporatiu. Va dir I que... no el fas servir? El faig servir perquè és corporatiu i per tant, les dades han d'estar dintre la corporació, per tant, ho fa. Però la meva part particular no tinc cap software. Però en el mòbil, per exemple, és impossible. No? Però anem a veure... Sí, anem a distingir. O sigui, comencem pel principi i anem construint. Què és l'open source, exactament? Anem a veure... Senta les bases, tu, Esteve, què és l'open source. A veure, l'open source és una... La idea principal és que tu has de poder accedir a saber com ha funcionat tot de cap a peus. Aquesta és la primera part. No? Tu has de poder veure que està corrent en el teu ordinador, tu ho podries analitzar de cap a peus. Aquest seria la primera base per allò. Hi ha part de projectes que hi ha a la xarxa que tu pots consultar que ja no acaben de ser open source perquè hi ha alguna part d'aquell codi que és propietari d'algú, no? Perquè ha intervingut una companyia i ha posat allà una part i tu no pots accedir exactament què fa aquell codi, aquella part d'aquell codi. Per tant, no és ben bé open source. No? Però en principi tu podries sempre analitzar com ha anat allò i fiscalitzar-ho. Pot ser que hi hagi un malentès entre el que és gratuït i el que és lliure? Sí, 100%, no? No té res a veure i la gent ho confon. Sí. Per què? Per què creieu que ho confon? Bueno, perquè d'entrada són conceptes que poden sonar igual, no? És gratuït, és d'accés lliure, però clar, aquí estem parlant de, com deia ara l'Esteve, que la base és molt bona, no? Estem parlant de coses diferents, és a dir, allò que diem sempre de que si no té preu el producte ets tu, no? Exacte, Facebook és gratuït. I potser encara es barreja una tercera cosa que seria l'ètica, no? A vegades coses ètiques que no tenen per què ser obertes doncs també encara acaba... Bueno, normalment s'associa obert a ètic. Sí, però vull dir, no té per què ser... No té per què ser així. No, de fet no té per què ser així perquè jo crec que aquí sí que hi ha un error, no? Que és obert igual a ètic. Per què? Perquè si és tancat és d'una empresa, és corporatiu, dius, bueno, en tot cas el que hi ha és afany de lucre, però no vol dir que no hagi de ser ètic, no? Podríem parlar d'Antròpic, per exemple, no? Que no és lliure, no és gratuït i sí que és ètic, teòricament, no? En principi. Teòricament. Presumptament. Però també has de mirar com se generen aquests projectes, no? D'open source. Com hi trobes quins tipus de projectes hi ha open source? Hi ha uns tipus de projectes open source que és una comunitat i dedica hores, no? Perquè es creï un coneixement comú o s'implementin coneixements que han sortit de la universitat que es consoliden de manera oberta i de manera pública. Hi ha un altre tipus d'open source que és una empresa petita no té prou capacitat ni mà de pagar tota la mà d'obra que necessita per generar el que ell vol fer. I publica un projecte
i demana que la gent s'associï en aquell projecte i que participi i faci gran aquell projecte. Aquest projecte que va creixent, arriba un moment en què pot generar negoci. Llavors, algú d'aquesta comunitat identifica que pot generar negoci, crea una branca i s'emporta tot el coneixement i genera una branca que evoluciona a partir d'aquí. L'últim exemple dintre d'aquestes illes és, per exemple, Visual Code, que és amb molta part de Microsoft, que també ha obert un codi obert, i Google ha tret ara una cosa que es diu Anti-Gravity, que el punt de partida és una branca de Visual Code. De fet, n'han sortit molts. Jo utilitzo Cursor, que també és una branca... Per què? Perquè tota la comunitat ha generat una base de coneixement que tot està disponible, tothom accepta que aquesta base és disponible, i llavors en algun moment donat hi ha algú que, per algun interès més o menys clar, agafa i aprofita allò i fa una branca, o perquè, per exemple, el Nextcloud respecte a Cloud, hi ha un punt en què hi ha un projecte que va comú per poder posar informació a la xarxa i compartir els fitxers a la xarxa, hi ha algú que no està d'acord com evoluciona allà, i a partir d'un moment hi ha una bifurcació d'aquell projecte. Una part crea una banda, una part hi ha l'altra, i d'aquell coneixement comú apareixen dos branques que després es podran barrejar o no en el punt. De fet, si serveix d'alguna cosa, la definició, segons Gemini, en aquest cas, el PROM de Google, és open source és model de desenvolupament de software on el codi font es fa públic perquè qualsevol persona el pugui fer servir, inspeccionar-lo, modificar-lo i distribuir-lo lliurement. Correcte. I això és bastant el que deies tu. És exacte, és 100% el que deies. I llavors hi ha una part de llicència que tu dius que quan tu fas una cosa generat en això, tu has de fer públic que ho estàs fent cavalcat sobre aquesta gent i has de fer públic el coneixement que tu has cavalcat per generar el punt nou. Per exemple, una cosa que ha passat ara justament aquesta setmana, i aquesta setmana s'ha publicat. Hi ha un projecte que es deia OnlyOffice, que és com posar tot l'equivalent de Microsoft Office o Google Cloud o Docs, Excel, tot això, al núvol. Aquest és un codi obert. Doncs un grup de companyies europees ha agafat aquest projecte i ha fet una branca que es diu EuroOffice, que ha sortit just aquesta setmana la primera versió d'EuroOffice. I va haver-hi un moment de polèmica d'OnlyOffice, que era el qui liderava el projecte Codi Obert, de com és que aquesta comunitat europea agafa i genera una branca. I es queixa d'això, perquè ell part del negoci que té genera aquest codi que és obert, però llavors les customitzacions d'empreses que vulguin això, doncs aquesta part de gestió de fer que això sigui més viable i que ell té el coneixement de com fer viable i en fa un negoci, veu que perilla perquè li ha aparegut una altra branca i per tant el seu negoci perilla, però el seu fonament, la seva part de coneixement, l'aportació que ha tingut allò, no pot dir res perquè des del primer dia ell estava disponible de que tota aquella font era de domini públic i que la gent podia fer servir. És una mica diferent però molt igual al cas de WordPress. El WordPress.org era un projecte de 100% de la comunitat i Automàtic se'l va com apropiar sota wordpress.com i ells certifiquen la capa de hosting i un seguit d'extras que te l'autogestionen, diguéssim, però ve a ser una mica la mateixa història que expliques. Sí, perquè torna a ser aquesta part de que dintre d'això hi ha hagut batalletes, desencontres dintre d'una comunitat que algú es baralla i genera una branca, punts de vista diferents que no troben un equilibri tècnic per anar-hi. I així et trobes, per exemple, distribucions de Linux. Hi ha més un Linux és un cert core, però llavors hi ha diferents distribucions i és perquè a un li agrada més d'una manera, a l'altre li agrada més de l'altra i generes aquesta part. Això que és gratis, és gratis en certa punt. És el cas més conegut potser de l'open source, no, el Linux? Sí, però per exemple jo pago mensualment a KDE, que és la que genera
una distribució de Linux que és KDE, no? Que és Kate, no? I que això ho basa després perquè hi hagi Kubuntu i aquestes coses, que és tot un entorn d'escriptori, doncs jo cada mes pago perquè hi hagi un grup de gent que mantingui una organització que generi, no, la base perquè KDE generi les aplicacions, no, que mantinguin la meva distribució de Linux a casa funcionant. No? I probablement quan jo pago també un Nextcloud, que pago una companyia alemana que distribueix un codi obert que és Nextcloud i ell dona els serveis de hosting d'aquesta distribució, que jo no m'hagi de preocupar d'això, jo pago uns diners per mantenir aquest espai i probablement entrarà dintre algun moment, EuroOffice entrarà dintre d'això i substituirà un altre entorn d'escriptori que hi ha en el núvol, que es diu Col·labora, que torna a ser un altre codi obert, i així. Per tant, tothom aporta, tothom discuteix, tothom té avinences i desavinences, no? I tu tries dintre de tot aquell poti-poti, no? La part que creus que vols fer servir. I tu has dit ara, Esteve, una cosa que la tenia al cap i m'has donat peu amb això que has dit ara de tu tries. No? Clar, al final, això ja n'hem parlat alguna altra vegada en temes diferents, però jo crec que l'exemple del codi obert i de l'open source, etc., quan ho poses en mans de la població en general, que està acostumada a utilitzar el que li posin per davant i el que sigui més fàcil i el que faci servir tothom, etc. WhatsApp probablement no és la millor eina de missatgeria, però és la que fa servir tothom, perquè com que és la que fa servir tothom, doncs ja no em trenco el cap. No? Però n'hi ha d'altres, segur que n'hi ha de més segures, de més privades, de més open source fins i tot, no? I que no és el cas de WhatsApp. Però hi ha aquesta cosa... Signal és open source. Sí, jo ho he descobert... Però no pot ser open source, perquè si tu saps com està fet el codi, on està la seguretat? I després... No, perquè tota la part d'encriptació de com t'arriben els missatges, tu desencriptaràs els missatges. Tot el que hi hagi allà dintre ja està protegit, ja sap. O sigui, una petita part no deu ser lliure, és el que deies al principi, no? No, per exemple, Nextcloud és tot lliure. Llavors, com està consolidat a dintre del teu servidor, tothom sap com va, tothom pot mirar si hi ha un forat de seguretat, o tothom pot aprofitar un forat de seguretat. No? Aquesta part és, però la part bona és que tothom pot mirar aquell codi i unes mirades aniran per fer-ho més segur i unes altres mirades per aprofitar... Aquesta discussió la tenim constantment amb desenvolupadors web quan es proposa de treballar amb WordPress i hi ha desenvolupadors que diuen no, és que jo no vull treballar amb WordPress perquè no és segur, no? I clar, fas l'explicació de dir és igual de segur que d'insegur perquè hi ha una comunitat al darrere que està treballant i està vetllant per la seguretat de WordPress, de la mateixa manera que hi haurà algú que com hi ha molt coneixement i el codi és obert es dediqui a buscar aquest forat de seguretat que pot arribar a tenir, no? Sí, però... O la Wikipedia, no? La Wikipedia, ara ja no hi ha debat, però al principi de la Wikipedia hi havia aquell debat de dir, home, és que com pot ser segura i fiable una enciclopèdia que la fem entre tots, tenint en compte que el món està ple de catedràtics i està plena de gent que no sap fer l'ou amb un canuto. I gent que està disposada a col·laborar, no he dit quins dels dos són més intel·ligents, no em mireu així. Vull dir que no era un comentari elitista. Vull dir que parlaves de dos tipologies diferents. Sí, exacte, no dic quina és millor que l'altra. No, però, conyes a banda, i al final s'ha demostrat que és molt més fiable, ja des de fa molts anys, la Wikipedia que no l'enciclopèdia britànica, que està plena d'errors. I és l'enciclopèdia britànica que la teníem com a la font de coneixement universal més potent i més contrastada, etc. Qui la caga més que la Wikipedia. Però també hi ha això, no? Que dius, algú que fa una entrada a la Wikipedia i se la curra i col·laborativament hi ha tot de gent que la fan encara millor i més rica, i després n'hi ha uns quants que es dediquen a intentar petar-la, però llavors venen els primers i la defensen, no? Al final, clar... Però la part aquesta de per què peta, no? I per què hi ha aquests forats de seguretat, també és perquè no coneixem com va internament. Com està petant... Però perdona, és que el que estava explicant jo abans justament anava en aquesta línia, que és dir, la gent normal no està per fer aquesta militància, li és igual. Si tu vas a Google i els resultats de la Wikipedia surten a davant perquè Google fa anys que va decidir que era així per algun motiu, doncs allò és el que va a missa i una cosa retroalimenta l'altra. Jo no m'estic plantejant cada dia si allò és bo, dolent, obert, tancat, m'és igual, me'n funciona. Sí, però el punt de... Per què peten aquests forats de seguretat? Molta part està petant aquests forats de seguretat perquè fent servir C per fer els programes. I això és el tercer llenguatge de programació.
i aquest programa de programació no protegeix la memòria, no? I el que fan aquests atacs, el que fan és aprofiten que errors en el codi de C que fa que apareguin en posicions de memòria informacions que tu vols i fas saltar en aquelles posicions de memòria i comença a fer el que tu has volgut. És una cosa maquiavèlica. Però, per exemple, ara en el nou core de Linux, no? Estan canviant el llenguatge de programació i està entrant Rust amb força. Què passa? Aquests nous llenguatges que substituiran aquests programes en C no permeten fer això. Tu no pots accedir a canviar parts de la memòria i produir un error que vagi en aquell lloc de memòria que l'ordinador comenci a fer coses que no esperaves. Per tant, aquesta seguretat, dintre de poc, tot serà molt més segur, perquè matarem una eina que ha estat molt útil, no? Que molta gent l'ha mantingut perquè ha mantingut la seva estàndard de vida i ha guanyat les garrofes i ha bullit l'olla amb això, però en el moment que entra el codi de bytecode, que entren els nous llenguatges, tot el que generarem a partir d'aquest codi obert serà més segur. Però, per tant, tornarem a tenir una part més segura de seguretat, no? Perquè tu sabràs que tot estarà encriptat i no anirà als accessos, i llavors tornaràs a tenir la part de a quina interacció tens, no? I a quina escala tu vols interactuar en aquest codi. Si tu compraràs uns serveis o tu preferiràs organitzar-t'ho a casa, no? En un coneixement o així. Però tota la part és que està disponible a tothom. Tothom ho pot manegar com ell creu, no? I no sabem com socialment, alguns llocs ho faran d'una manera o d'una altra. Esteve, parlem molta estona, estem parlant de la paella, de l'open source i tal. Jo vull parlar de l'ou ferrat. Sí. Pensava que anaves a dir del mànec. No, de l'ou ferrat. Quins avantatges tinc jo com a usuari, que no sóc un usuari avançat, ja us ho faig saber, si utilitzo coses d'open source o codi lliure o altres alternatives. Per què dependre aquesta... O sigui, perquè des de la militància... Sí, clar, és que és ideològic, al final estem parlant de... Ho pregunto perquè m'està agradant el nivell al que estem arribant, però m'agradaria que expliquéssim per què. És un tema ètic? Hi ha una part de prestacions, no? Si algú hi ha posat molts diners, unes certes prestacions van més ràpides, no? En aquella onada de diners. I tu, probablement, els codis van més tard, en alguns, però no en tot. Val? I per tant, tu pots dir, no pagaré a Microsoft, encara que Microsoft Office sigui molt bé, perquè jo me quedaré en el Col·labora i no serà les pantalles tan maques o així, però tindré o obriré Open Office, no? Però no li donaré a guanyar a aquest. Per què? Perquè és dolentot. No, per una mica de militància i de concepte. Sí, per mantenir aquesta part. I l'open source estarà aleshores amb uns servidors. Sí, però que seran d'un senyor bo. Però no. Seran d'un... Sí, no. Deixeu-me que vagi a lo que vaig. És a dir, nosaltres anirem i apostarem per l'open source, apostarem per tot això. Molt bé, fantàstic, ja està, ja t'ho he comprat, perfecte. I això ho desem amb uns servidors. I els servidors són d'un senyor bo o d'un senyor dolent? Serà de tothom. No, de tothom no. Llavors serà dolent. No, de tothom no. Sí. No, perquè hem de regular això. No. Si no regulem això, també podem tenir un senyor dolent al darrere. També. Imagina't un cas molt salvatge, no? Que ha passat i que hem viscut i que no ha passat així que d'allò. Estats Units va i diu en algun dia, no, que vol parar que Xina avanci. I hi ha una companyia que es diu ARM, que fa llicències, no? Que és el que corre en tots els mòbils i aquestes coses. ARM, origen anglès, no? I la seva filial a Xina comença a vendre coses sense enterar-se la llicència que havia a Estats Units. I als Estats Units prohibeix que ARM es pugui fer a Xina i deixa les llicències d'això. I, per tant, compta que des de la legislació dels Estats Units pararan el creixement de Xina. Quina és l'opció que fa Xina? Xina va i diu, una universitat americana, amb tot el coneixement i molts anys de treball,
manté un codi obert que es diu RISC-V, no? Que diu com han de ser les màquines. I això és de domini públic, està en els congressos, la gent el discuteix, decideix com s'ha de fer, quin és el conjunt d'instruccions, com es genera, es fan les proves, esperar tot, i això ho fa Occident. I és codi obert. I Xina, el dia que li diuen, potser tu em trauràs accés a l'ARM, doncs Xina diu, posaré tots els diners que tingui més, no?, per agafar i construiré a partir de RISC-V. I comença a fabricar silici en RISC-V i farà els seus mòbils en RISC-V i fa nous ordinadors del Huawei en RISC-V. No? I RISC-V, no?, és la part de resiliència contra l'imperi d'Estats Units que vol d'allò, i la seva resiliència en hardware de control està fet sobre les bases d'Occident, que ha creat un codi obert que es diu RISC-V. Però això és una mica el que venia dient Sergi, de dir, a veure, és una mica il·lús entre tots pensar que hi ha un escenari global en el qual fins i tot sense ser militant, no? Que te sigui igual si les coses són obertes o tancades, perquè tu el que busques és un ús i que et doni una utilitat, la puresa absoluta és impossible d'aconseguir. Partint de la base, per exemple, que com deia la definició, que he llegit, no l'he acabat de llegir tota perquè era més llarga, però deia, bueno, i sobre una base de software obert, tu pots crear un software tancat, privatiu, i no passa res. Bueno, no? És que... perquè si som lliures, també som lliures per fer softwares privatius i perquè hi hagi gent que es forri venent softwares privatius, o que hi hagi milers i milers d'enginyers i de gent que es dedica al màrqueting i de gent que es dedica a la consultoria que pugui viure d'un software privatiu. I és perfectament legítim. I no els bons són els comunitaris, per entendre'ns, i els dolents són els privats. No? Això és reduccionisme bastant bàsic, no? Diguem. No, però jo hi afegiria que més enllà de la militància i de tot això que està molt bé, és que el codi obert és el que ens ha portat fins on som a dia d'avui a nivell evolutiu de la tecnologia. No? Perquè si ens en anem als anys 70 amb Unix, no? Que era privat, Linux no va sortir fins als 90, el senyor Linus Torvalds o alguna cosa així. Escolta, el gran salt, el gran salt no va estar aquí, eh? No, jo el que anava a dir, que per acabar d'il·lustrar el tema de l'evolució, és que abans de Linux hi va haver-hi una gent de la Universitat de Berkeley que van fer un altre evolutiu que volien, o sigui, van fer una cosa semblant a Unix, lliure, que d'aquí en va sortir el projecte Darwin, que és la base de tots els sistemes operatius d'Apple que coneixem, tots els iOS. O sigui, al final és una mica això. A partir d'un sistema privat en va sortir un de lliure que van adaptar de nou a privat. I sí, és com dir que d'una font pública, com pot ser una universitat o un sistema públic, en surten investigacions bàsiques que després una empresa aprofita per continuar desenvolupant i fer-se un negoci. I generar ocupació i generar impostos i que el sistema funcioni. Però el punt no és aquest. El punt no és aquest. El punt que hi ha darrere és el coneixement, l'accés al coneixement. Aquest és el punt. El punt és el coneixement ha de ser universal, accessible a tothom i fiscalitzat per tothom. Aquest és la mare dels sous. Però fins a quin punt? Clar, però llavors, Esteve, li estàs donant la raó a en Sergi, perquè o sigui, jo com a usuari final no estic fent servir els programes. El coneixement ha de ser públic universal. Quan la gent d'open source es posa de pell de gallina, quan Microsoft genera un fitxer o un format que no tots entendre exactament com està codificat allà i què hi ha allà, aquest és el punt. Què carai hi ha allà? Què hi has posat allà? La gent ha de saber què hi fan aquells bits. A on reportes? Però Esteve... A on reportes aquella... Estic bastant d'acord amb això, però canviant ara per 30 segons no som un podcast tecnològic, parlem d'altres coses. Bueno, de fet, per un dia a la vida que parlem de tecnologia tota l'estona. Sí, exacte. Vull que ja no cal ni demanar l'excepció. No, però si això ho portem al món alimentari, per dir alguna cosa, o al món de la indústria, jo he de saber exactament quina és la composició d'aquell cargol i si està fet d'una base de
coure, més de, no sé, més Sí. absolutament igual. No, Vull dir, no, tu un cargol que és din no sé què, din no sé què, té una aleació, un pas de mètrica i ha d'aguantar unes certes forces que passa un estàndard. I si no, no serà un cargol de din no sé què, serà en un tot cas cargol... hi ha d'haver un sistema llavors que és que esteu garanteixi parlant que allò del segur. mateix. Una cosa és que es pugui saber com està fet el Sí. cargol i l'altra és que jo vulgui saber cada cosa que faig servir com No. està feta. No, però el punt no és que la gent ho hagi de saber. Cada un triarà quina part vol saber. El punt essencial és que tot el coneixement ha de ser universal. Quan un d'aquests projectes el agafa una empresa i el tanca, i te dona un servei i no et diu què hi ha en aquella part, aquest és d'on comença el problema, perquè tu has de generar una confiança en aquella empresa que allò t'ho premiarà d'una altra manera. Un moment, perquè en Sergi havia demanat torn, havia donat tiquet de absolutament carnisseria. d'acord si ens posem amb aquesta capa. Baixem una mica. I per això et deia, deixem un moment la paella i anem a l'ou ferrat. Sí. Com a usuaris. Sí. Com a usuaris el que necessitem és una cosa que en el món dels negocis és bàsica, confiança. I la confiança es dona i es I treu qui i es em guanya dona i es la perd. confiança? Qui me dona la confiança? La comunitat i els usuaris. Doncs una empresa que sigui prou honesta i porti prou anys funcionant en un tema com perquè jo cregui en ella. El dia que no ho faci bé, deixaré de creure en ella. Sí. I això pot ser open o sense open. I se l'ha de poder castigar. Estem d'acord? Sí. Una altra cosa és, de qui és el coneixement? Sí, de qui és el coneixement a internet, de qui és el coneixement fora d'internet, sí? És un tema ja de justícia social. Sí. Estem parlant amb una capa molt elevada. Però amb l'u de més, que sigui open o no sigui open, què canvia per un usuari a part? Mira, a part, si no és militància, sacrifiques comoditat normalment. Si no és que jo hi crec en aquell producte perquè està ben fet, perquè soluciona allò que jo vull que em solucioni i perquè segurament a un cantó pago i a l'altre també pago. Per què no estem parlant de programari gratis, com ens deia al començament la moderadora? Estem parlant de lliure, no lliure, surts, estem fent aquest triangle. El punt... Torno. Ara, és a dir, ara hem tingut una vaga de mestres, però l'anterior vegada que vam estar a punt de que es posessin en vaga va ser perquè la Generalitat va dir que treballarien amb Open Office i de poc s'aixequen amb armes. Sí, és veritat. Us en recordeu que fa uns anys la Generalitat va dir pels sants de llonsis d'algú que manava en aquell moment, Open Office. I de poc s'aixequen amb armes, Llavors, tot està amb això o hi ha altres coses que són això, confiança, usabilitat, altres temes que són amb el món d'internet, amb el món del software i amb el món de... Tot. Sí, però el punt que ja marquen el coneixement és que quan comences a fer les primeres versions d'Unix, Unix és d'una companyia. Aquell coneixement és d'una companyia. Aquella companyia, en algun moment, fa pagar el que vol, que després dirà que desenvoluparà, que implicarà i que necessita la cadena a aquell punt. I això és veritat, en algun moment necessita això. Però quan tot cau en una empresa, després no creixen els altres punts. Quan tu no tens, per exemple, el coneixement de per què AT&T va caure, la companyia dels Estats Units. Perquè quan tota la comunicació dels Estats Units queda en una sola companyia i a més no pots fer mòdems perquè ha tancat un coneixement, Bueno, és que tot això que està dient... Ens posaríem d'acord ràpid. Tot això que està dient Sergi, des de l'altra punta del micro no pots parlar. Tot això que està dient l'Esteve va lligat a un concepte que és el que sol anar també molt vinculat a l'open source, que és la sobirania tecnològica. És a dir, si nosaltres deixem en mans de les 4 del Big Four, que parlàvem fa un parell de capítols enrere, tot el nostre entorn digital, sí, que en un moment donat, estem parlant de que les administracions públiques, les escoles, els hospitals avui en dia tenen tota la informació en un núvol privat. Si aquest núvol privat, pel que sigui, en un moment determinat tanca un accés, estem depenent d'una companyia, i també és una manera de diversificar, per dir-ho d'alguna manera. Però és que les companyies tenen altres maneres de protegir el seu coneixement. Hi ha patents i hi ha llicències de patents. Enteneu, el punt de l'open source, quan ho intentem aquí, és com és aquesta
aquest coneixement. Aquest és el punt inicial. Després veurem diferents projectes com entren una cosa a l'altra i projectes que són privats. Però últimament Microsoft ha sigut l'últim, el més contribuent a Linux. Per què? Perquè Últimament no, fa més de 20 anys. Bueno, que l'empresa que inverteix més en és Linux és d'allò. Microsoft. I què? I s'ha notat en aquest Windows 11, quan han tret aquest Windows 11, a darrere hi ha un Linux, també, que pots fer quasi tot el que fa aquest Windows en un Linux. No, diuen que el 90% del núvol està en base Linux. Val, sí, però perquè tot aquest... Perquè torna a ser a l'altra banda del coneixement. Quan algú a dins d'una gran companyia entra dintre les jerarquies i des d'un punt comença a manar tota la jerarquia de tota la gent que ve enrere, doncs allò genera coses que van bé en algun moment i d'allò. Quan tots veiem ara l'Elon Musk que es posa allà d'allò i fa que la gent treballi no sé quantes hores i diu que ell és el primer i el que no fot les coses, no sé què, i l'elevem als tronos, doncs és un model més inútil i desastrós que pot haver-hi. A mi això estem d'acord, veus? Mira, feia uns quants programes que l'Esteve no s'enfadava, des d'un programa que no el sabria ser quin era, que fa molt que es va enfadar, m'agradaria que la gent el pogués Aprofitar recordar. que el tenim enfadat, és a dir... S'ha d'aprofitar. S'ha d'aprofitar, va, anem a posar-hi més. És a dir, Ojo, que està al meu costat, si explota... parlem de Microsoft, ho he dit així... Microsoft. Ojo. Cada dia estic més tonto. T'acabarem dient Morning Singer, Sí, Singer Morning. El sistema operatiu dels de la Pometa, que són el mateix però una mica més pijos, és Linux, allò? És Linux. La bàsic, sí. Que sí? I després, sobre una capa de Linux... En realitat no, En realitat ve d'aquesta No, gent... és Linux. No és Linux. És el que ve... Tots dos veuen, o sigui, tant la base... No. M'he documentat abans de venir, perquè sabia que... Has llegit molt del tema. Bueno, no, era com no, però com que era periodiana d'allò. No, però vull dir que sí que s'assembla molt, perquè al final tots veuen d'allò. No és Linux, però s'assembla molt. Deixem-ho aquí, ja m'està bé. No és Linux, però se li sembla molt. I sobre allò hem posat tota una capa de negoci on segur que el senyor aquell, el CEO d'Apple, és en les seves hores lliures era doncs, també líder de Càritas Diocesana. Home, no crec. Als Estats Units no hi ha Càritas. No hi ha Càritas Diocesana als Hi deu haver coses que s'hi assemblen, però Càritas... Sí, però no era un director de Càritas Diocesana, l'Steve Jobs. Segur que no. Ara em sortia Steve Ara McQueen. estàs tu enfadat. No, és que... Es contagia. Una de les coses... Ja acabàvem i la cosa s'ha sortit del nervi. Que a vegades ens l'hem agafat molt durant tots aquests anys en paper de fumar. Massa, jo sempre ho Ens dic. l'hem agafat en paper de fumar. A l'Steve Jobs. A l'Steve Jobs no, el tema del programari lliure i de que hi hagin empreses que lícitament... Aviam, jo no seré qui faci aquí una apologia dels senyors de Microsoft i de... No, de Microsoft segur que no. Segur que no, Però que crec que durant molts anys, amb tot aquest tema, ens l'hem agafat d'en paper de fumar. I quan has anat al mercat a vendre segons quines coses, t'ha sortit un senyor rector que t'ha tirat enrere una operació perquè tu estaves utilitzant còdics Windows Media i ell deia que no, perquè a la universitat hem de treballar en programari lliure. Sí, bueno, i ara estan tots amb Ves Teams, i Copilot i Azure. Ara vas i fas streaming amb còdic lliure. Aviam quin bunyol surt. Sí. Senyor catedràtic. I això que els catedràtics eren els intel·ligents. No, jo no ho he dit. No ho has dit. Jo no ho he dit. Doncs aquell catedràtic tan intel·ligent es va carregar tota una retransmissió perquè teníem que utilitzar còdics lliures i no podíem utilitzar còdics Windows Media, quan estaven moltíssim més avançats. Vull dir que també ens l'hem agafat molt en paper de fumar, insisteixo. Hi ha molt de desconeixement i que al final... No dic tu, No. No dic tu, Esteve. Tu estaves parlant amb una capa molt superior a aquesta... Steve, digue-li a Steve. A la que jo he portat la conversa. Estic fent trampa, jo. O sigui, el codi obert no vol dir que no hi hagin d'haver-hi companyies que facin negoci i visquin d'això. No? Aquest no és el problema. S'ha de poder transmetre el coneixement i les investigacions. El punt de la comunitat que apareix al open source és la por
no? De que en algun moment aquestes corporacions o els estats o el que sigui privi de l'accés a aquest coneixement. I alguna altra part d'aquests projectes és que han d'haver-hi miralls lliures de coses que són corporatives. Per tant, si hi ha d'haver-hi una eina d'Office, tothom hauria d'haver-hi una eina d'Office. Si tu a la teva casa tens un gabinet, una forquilla i una cullera per poder menjar, tothom que està en el món digital hauria de tenir una forquilla, una cullera i per tant ha de ser d'accés públic a tothom. I amb aquest missatge conciliador, si us sembla, dono per acabat el debat, perquè avui Proper dia la ens hem de cosa discutir al s'ha principi. escalfat molt. Jo he demanat a la moderadora... Però si m'ho has demanat al principi del programa, pensava que ja havies parlat. Al final. Necessito un minut. Necessito un minut per reivindicar una cosa. I hem estat parlant tota l'estona des del punt de vista tècnic, molt tècnic, molt tècnic. I deixeu-me que us digui que el que hàgim parlat des d'un punt de vista tècnic, molt tècnic, no vol dir que això vulgui dir que un podcast tecnològic no pugui tenir altres visions més humanistes. Home. Que no tot el rato tinguem que parlar de configuracions de productes. No és un retret, No. És una reivindicació a futur. Però t'haig de dir una cosa, el 95% dels nostres programes són més filosòfics que tecnològics. De lo qual me n'alegro. Molt humanístics. De lo qual me n'alegro. Jo crec que he fet un paper humanista 100%. Sí, 100%. És que jo crec que és una molt bona manera de mirar-ho. Mireu, el dirigent d'una de les no sé de què deu ser ara, si plataformes, si organitzacions... Què és? No sé, un senyor que dirigeix 1.500 milions d'ànimes acaba d'escriure un llibre... El Papa, hòstia. Mira, us l'he portat. Ell parla fora del micro, com si estiguéssim en un plató de la tele. Mira, va. Mira, ja el tenim aquí. Mira, León 14. León 14. És l'última cosa que m'esperava que sortiria ara. León 14. 1.500 milions de seguidors, aquest senyor la toca, Només té un defecte molt gros, que diu que és del Madrid, tu, ja té collons. Ja, I va de blanc, doncs imagina't. Però sabeu com es titula? Magnífica Humanitas. I la tecnologia té molt això, de magnífica i d'humanitas. I no perdem mai aquesta visió. Però No, i ja. Home, deixa posar l'Antoni Gaudí. Avui hem dit, farem 30 minuts de programa. En portem 37 i encara falta molta cosa. Només una petita cosa. Digue'm. El lema d'ahir d'en Gaudí, no? Diu primer amor i després tècnica. Sí. Això va ser preciós. Bé, deia, arribem al final. Va, ens queden dues coses només. Ens queda el joc, que ja fa bastants programes que portem. Jo us faig unes preguntes i vosaltres, de manera molt ràpida i sense pensar, contesteu sí o no. És com havia d'haver-me mirat el guió. No, perquè si et veus el guió després ja saps la resposta. Sí, Va, apel·la som-hi. sempre. Feu-me cas, sisplau. És possible aconseguir el 100% de sobirania tecnològica a títol personal avui dia? No. No, Esteve? Si una alternativa open source és molt més incòmoda d'utilitzar que l'opció privativa, s'ha de fer servir igualment per militància? no. S'ha de fer... l'Esteve. S'ha de contribuir al projecte. Deixaries el recompte de vots d'unes eleccions generals en mans d'un programari que no fos de codi obert? No. Sí. La resposta és jo no deixaria res. Hi ha senyors que ho deixen en mans d'una empresa que té noms i cognoms, vull dir que... Val. Creus que l'usuari mitjà realment s'assegura o s'interessa per saber si una aplicació respecta la seva privacitat abans de descarregar-la? No. Estem a temps de guanyar la batalla de les Big Tech o ja hem arribat a un punt de no retorn? No. No què? Sí o no, ha dit? No què? Si tenim temps. No què, va. La pregunta quina era, No Eva? què? Que si estem a temps, Si estem a temps. que no esteu al lloro. Que No què? At the parrot, please. Va, és igual, deixem-ho aquí. Avui ha sigut un He programa... contestat jo, guanyo jo. No sé, de veritat, l'open source ha tret el millor de nosaltres. I el pitjor. Estem arribant al final del sempre. programa. I sabeu que quan acabem el programa ho fem amb una cançó feta amb intel·ligència artificial, feta per en Xevi. Fa 2 programes ens va explicar com creava digitalment aquest projecte de cançó final de programa. És open source? És open... No és open source. Què va? Però com podem sortir al carrer? No es pot parlar. Avui no es pot parlar. Bueno, sí, ara anava a dir una cosa, però no ens allargarem. Va, tornem-hi, ho torno a intentar. Llavors us deia que la cançó, per poder-la crear, el que necessitem és un estil musical. Fa uns dies, sabeu que ens podeu seguir a Instagram, a Quadern de Bitàcola Podcast, un seguidor ens va demanar de poder proposar
representar l'estil musical. I avui el tenim aquí, és en Julio, que està de públic. Què tal? Julio. Un aplaudiment per Julio. Pots acostar el micro. Quin estil musical fem avui? Home, doncs veient per on han anat avui els derroteros, se m'ha acudit que una mica un ska setantero tipus Madness. Opa. Uau, molt bé, així Mola, ens agrada. Like. Gràcies, Julio, per seguir-nos a Instagram, per seguir-nos al programa i per fer-nos propostes. Si teniu ganes de proposar-nos estils musicals, si voleu venir de públic, seguiu-nos a Instagram, escriviu-nos i estarem en contacte. Abans de marxar, permeteu-me donar les gràcies a la Catalunya Business School, que ens patrocina. Si voleu més informació sobre els cursos que ofereixen, podeu visitar catbs.info. I donar les gràcies a l'Hort, a l'espai de gravació de podcast, al nostre fantàstic públic que avui ens ha acompanyat. Un aplaudiment pel públic. Un aplaudiment pel públic. I també a Ràdio Bomatí, que emet els programes el diumenge a les 8. I al setembre hi haurà la festa open source feta per Gincat, que també en soc soci. Doncs molt bé aquesta falca. Falca publicitària. Publicitat és màrqueting. I màrqueting és per dolent. saludar el meu cosí. Recordeu que també ens podeu escoltar a Spotify, ens podeu veure a YouTube, ja tenim programes a YouTube en vídeo i a quasi totes les plataformes disponibles, així que si no ens escolteu i no ens veieu és perquè no voleu. Gràcies. Adéu. Adéu-siau. Obre el codi! Senyores i senyors, usuaris programadors, puristes i pragmàtics i gent que no recorda la contrasenya. Quadern de bitàcola, capítol 55, en directe des de l'Hort! 1, 2, 3, cap! Gratis però pagues igual. Diuen que és lliure però no pots tocar. Mira la porta, mira el pany. Si el codi és públic podem entrar. Obre el codi! Deixa'm passar. Obre el codi! El volem mirar. No tot el que és gratis és lliure de veritat. No tot el que és obert és ètic ni currat. Un fa un projecte, un altre fa un fork. Un ven el servei, un altre el suport. Linux al núvol, rasta el motor. 1000 ulls revisant-lo, menys marge per l'error. Obre el codi! Deixa'ns passar. Obre el codi! El volem tocar. Obre el codi! Sense predicar. Si l'eina és senzilla, la gent la farà anar. Qui mana el núvol? Linux! Qui posa diners? Microsoft! Qui ve de BSD? Apple! Qui es queda les teves dades? Qui té les serveis tancades? Sobirania, no del tot. El mòbil tanca cada racó, però podem triar, podem canviar, fer menys dependència, deixar de regalar. Primer les persones, després el terminal. Primer una idea, després el manual.